estem orgullosos perquè realment l'any passat se va facturar 110 milions d'euros, que això representa el 50% de la producció final agrària, en la qual veiem que el modelo d'estar associat en aquestes illes és necessari i funciona. Es un modelo vivo, un modelo de actual y que no se deslocaliza, se ubica en el territorio, independientemente de lo que suceda, no se marcha a otros países a buscar productos más lejanos o productos en un momento dado más competitivos.